Temps per a felicitar. Felicitem a alguns amics de revista de societat, com per exemple el nostre amic Cristian García. El companyero. Efectivament, hi ha la seva barbeta de categoria, que està el tio que està lluny d'un muntó. Felicitats, molts anys, Cristian. Qui més, Anna? Felicitamos también a nuestra amiga Carmen González Dacal, a Reyes Ruiz y a nuestra queridísima Jessica López de Mateo. Un bes per a tots ells, clar que sí. I nosaltres anem a buscar la nostra secció de festa, cultura i tradicions. Adeu, Anna Arnau, fins la setmana que ve. Hasta la setmana que viene, i te dejo en muy buena compañía. Així no serà. I van a veure vostès quins són els nostres convidats per l'advent de festa.